coherent amb l'esperit de l'acord de Brussel·les mm -hmm. seria l'investidor del president Puigdemont. Per això he dir que, escolta, el PSOE, si és intel·ligent, hauria de veure això. Jo no ho veig eh, tan improbable, sincerament, no, gens, gens ni mica. És, és, és més, és, és l'escenari que veig més probable. a ah, casa de petició electoral, crec que s'haurien sentit les declaracions que ha fet el Lluís Llach, no? en aquest sentit. I jo vaig tenir també converses a les primeres hores després del 12 de maig en aquest sentit. Si hi ha repetició electoral és la millor idea, sí. Jo ho veig clar. És la millor idea per tothom, eh? Per tothom. Tothom hi sortiria guanyant. Jo crec que va haver un moment en què la gent veia més clar el camí. Encara que pensés que era un camí llarg, veia més clar el camí, el full de ruta que ens havia de portar fins al final. Jo crec que ara la gent té la sensació de que el full de ruta no és evident, de que això no, se sap ara ben bé el camí que ens hi porta. El 2017, a l'1 d'octubre, home, era una certa... No, no dic que la gent pensés que era imminent, però hi havia la percepció que hi havia un camí més clar i el desembre també va haver una reacció en contra de la repressió molt forta. No? Per tant, són factors de mobilització molt forts. I l'altre repte és que no pot ser que la independència segueixi em sent percebuda com una amenaça per una part de la Catalunya metropolitana perquè és que són els més grans beneficiats de la independència. Això de les grans victòries de l'independentisme ha sigut l'amnistia, home, a l'exili he tingut un paper aquí, no? Això que dèiem abans que hem posat les bases narratives de l'amnistia, no? Perquè hem fet que els tribunals europeus demostressin que Espanya està fent alguna cosa aquí, mal, mal feta. L'amnistia és una rectificació d'un error, però els primers que han assenyalat l'error són els tribunals europeus, i els tribunals europeus han parlat perquè hi havia exilis, Si no hi hagués hagut exili, els tribunals europeus no haguessin parlat. Per tant, clar que hi ha una relació directa entre exili i amnistia. Després, l'amnistia té més pares i més mares, eh? No, no, ens, no ens atribuï la paternitat de l'amnistia en exclusiva, però no, que expliquem la nostra contribució ha sigut important. És perquè tothom ha vist que l'amnistia s'ha aprovat, quan els vots de Junts han sigut necessaris. Quan els vots de Junts no eren necessaris no hi havia amnistia i quan els vots de Junts han sigut necessaris hi ha sigut amnistia. Això és una constatació vaja, indiscutible. No passa res. Les eleccions catalanes són les catalanes i les europees són les europees. Però tampoc volem ser ingenus i jo ho he dit en alguns actes, si, si a Junts no, no li anés molt bé, que jo estic segur que li anirà molt bé, eh, correran a dir que això és una segona volta. En canvi, si ens va molt bé, intent, intentaran eliminar completament aquest efecte segona volta, no? de dir, no, no, escolta, això no té res a veure. No? Per tant, tampoc siguem ingenus, és evident que el resultat de les eleccions europees doncs, reforçaran o debilitaran els objectius polítics dels diferents partits. Jo explico això en els mítings, no? qui, qui, qui el 12 de maig va posar la papereta del president Puigdemont a l'urna, l'ha de, de, de blindar aquesta papereta tornant a posar la papereta de Junts el 9 de maig, el 9 de juny, perdona. No? És una manera de, de, de blindar el teu vot. Primer el que hem d'entendre és que la dependència en termes de seguretat dels Estats Units, que ens pensem que ens permet estalviar molts diners, sí, clar, tècnicament ens permet estalviar molts diners, d'acord, en termes estrictament de, de pressupost militar. Escolta, ja, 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 ja el posen ells l'exèrcit, no? No cal que el posem nosaltres, ja posen ells eh, les armes, ja posen... Però això té un cost en termes geopolítics molt gran, ens treu autonomia. I nosaltres hem de poder actuar en els conflictes del segle XXI amb dos, amb dos principis. Un, que hem de tenir unes relacions transatlàntiques constructives i cooperatives, però hem de tenir el màxim d'autonomia estratègica possible. Això no vol dir des, desfer, el, no? desfer el, el, els vincles trans, transatlàntics. Llavors, a partir d'aquí, què s'ha de fer? Primer, guanyar eficiència. I abans que arreu en eficiència amb el que ja ens gastem és a dir, abans de gastar més gastem d'una manera més europea i per tant jo faig servir aquesta expressió que els pressupostos militars s'han de mirar ara no es miren, es donen l'esquena els uns als altres estem en un procés d'integració europea no té cap sentit que les polítiques de seguretat si hem d'intentar tenir una política exterior comuna no té cap sentit que la política de seguretat estigui tan encara estatalitzada Sí, sí, té una explicació, eh? Clar que té una explicació, evidentment, però però no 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 és sostenible. I això en algun moment d'aquest procés haurem de posar sobre la taula la, la creació d'un exercit europeu, molt probablement sí.